Hola, sóc Daniel Cassany i us invito a venir a la sessió, al taller sobre l'aprofitament del vídeo per aprendre i ensenyar llengües que farem el dia 21 de juliol al matí en aquestes jornades de l'Institut Ramon Llull per lectors de llengua catalana. Us hi presentaré les últimes recerques que hem estat fent amb un equip d'investigadors sobre com professors en diverses llengües, en català, en euskera, en castellà i en gallec, com a llengua segona o llengua addicional, doncs fan servir el vídeo. Veurem que bàsicament hi ha tres grans modalitats: visualitzar vídeos de qualsevol tema, fer vídeos als alumnes, en què l'eina del vídeo doncs es fa servir per produir llengua oral, i fer vídeos de professors, també. També veurem els usos que se'n poden fer dins de l'aula i fora de l'aula. I bé, serà una sessió divertida en què espero que pugueu aprendre molt sobre aquest format que cada vegada és més important en l'ensenyament de llengües. Vinga, fins llavors.